Antonio Montalbán, Concha Amorós i Miguel Ángel Pavones, candidats de Glòria Marcos, seran finalment els que encapçalaran les llistes d'Esquerra Unida en les pròximes eleccions. És la decisió definitiva del Consell Polític d'Izquierda Unida que ahir va eixir endavant amb la majoria dels vots. Una decisió que ha motivat que Iniciativa del Poble Valencià es desmarque d'Esquerra Unida i es presenti a les eleccions en companyia del Bloc i dels Verds Esquerra Ecologista. Ha guanyat la pluralitat i sobretot ha guanyat el principi de federalitat que nosaltres defensem i hem defensat sempre. Un principi que diu que Esquerra Unida és soberana en tant que membre d'Esquerra Unida Federal. Per tant, jo crec que tots, Esquerra Unida en el seu conjunt, té que estar satisfeta d'aquesta decisió del Consell Polític Federal que aposta per unes candidatures que seran l'expressió de l'esquerra honesta. Així ha valorat Glòria Marcos la decisió del Consell Polític d'Izquierda Unida de donar suport a la llista defensada per la direcció de la Federació Valenciana en lloc de l'impulsada per Iniciativa del Poble Valencià i Projecte Obert. L'acord es va prendre amb 141 vots a favor, 7 en contra i 7 abstencions, reconeguent la legitimitat dels candidats triats per l'Assemblea del passat 10 de novembre. Un contundent colp a la vessant més moderada i nacionalista d'Esquerra Unida. Lamentar que el Consell Polític Federal no hagi sigut sensible a aquesta voluntat majoritària i hagi decidit claudicar front als postulats del Partit Comunista i front al xantatge que la direcció de Glòria Marcos ha fet a la direcció federal d'Izquierda Unida. El resultat aboca Iniciativa i tal vegada Projecte Obert a una molt probable eixida d'Esquerra Unida donada la seva decisió de pactar amb el Bloc i Esquerra Ecologista. Uno tria on està i uno tria en quin projecte està i en el moment que tria estar restant-li al projecte en el que teoria milita ha decidit voluntàriament quedar-se fora. Esto no es un problema de mesures ni de disciplina. Jo ja no parlaria d'expulsions i d'aquestes coses perquè això en tot cas ho decidirà qui tenga que decidir-lo. Nosaltres anem a treballar. Anem a treballar de cara a la gent, de cara a la ciutadania i cap a fora. I no anem a caure en el parany de fer discursos internalitzats, de fer discursos que simplement tenen en compte l'organització i no tenen en compte la voluntat dels ciutadans i ciutadanes. El resultat de l'enfrontament ja el saben. A les eleccions concorreran per un costat Esquerra Unida i per l'altre Iniciativa del Poble Valencià i el Bloc. Nosaltres anem a fer una oferta electoral, evidentment, en el sentit que hem estat plantejant des de les últimes eleccions autonòmiques, una coalició que replega l'esperit de compromís, on estigui el Bloc Nacionalista Valencià, on estigui Iniciativa, on estiguin els Verds. Hi haurà una candidatura d'Esquerra Unida i d'Izquierda Unida, hi haurà una candidatura del Bloc en la gent que vol acostar-se als seus posicionaments. O sigui, Esquerra Unida no se trenca. Hi ha uns companys que han decidit legítimament estar en un altre projecte polític, però Esquerra Unida continua sent Esquerra Unida. L'altra incògnita que queda per resoldre és si l'acord entre Iniciativa i el Bloc, que s'ampliarà a les eleccions autonòmiques, suposarà una fusió entre els dos partits. Fusió no, no estem parlant de fundir espais, sinó que estem treballant des de la diversitat, caminar units electoralment. Per tant, més que confluència, el que podríem parlar és de cooperació amb organitzacions que estem cridades a sumar i vertebrar aquest tercer espai.